En el plenari de l'Ajuntament de Barcelona de demà divendres, corresponent al mes d'octubre, el grup municipal de Junts per Catalunya Tries per Barcelona portem una proposició que esperem que tingui el suport majoritari de tot el plenari per tal de respondre a una amenaça que neix el dia 7 d'octubre amb els atacs terroristes de Hamas, la crisi que això ha portat associada a nivell de l'Orient Mitjà i també a tot el món occidental. Demana aquesta proposició per minimitzar, per controlar, per entomar aquest risc evident que tenim de persones i béns a la ciutat de Barcelona. Junts per Catalunya Tries per Barcelona demanem a l'alcalde Collboni un conjunt de mesures, principalment reunir-nos, convocar-nos als grups municipals perquè se'ns informi de les mesures que s'estan prenent a terme a nivell preventiu. Dos, donar suport, tot el suport a la Guàrdia Urbana com a policia que està desplegada a tota la ciutat, en coordinació, evidentment, amb els Mossos d'Esquadra i altres forces policials. I en tercer lloc, bàsicament, protegir o incrementar la protecció als béns, establiments i col·lectius que tenen a veure